Una Barcelona capital dels serveis socials és possible. Una Barcelona capital de la cultura catalana és possible. Viatjar a qualsevol lloc del món des de Barcelona és possible. Una Barcelona capital del coneixement, el talent i l'emprenedoria és possible. Crear 50.000 llocs de treball i reduir l'atur és possible. Una Barcelona capital del comerç de barri és possible. Per fer tot això, necessitem tenir dret a decidir. Necessitem que Barcelona tingui més capacitat política. I nosaltres treballarem per això, per fer una Barcelona que sigui capital d'estat.